El Priorat és un espai sorprenent per la seva orografia que atalaia el Mediterrani des de l'altura del Montsant. En aquests sòls de pissarra, els monjos de la Cartoixa d'Escala Dei van demarcar fa 8 segles el terreny del que avui és la moderna i puixant denominació d'origen qualificada Priorat. Una comarca on la seva vida econòmica i social gira al voltant de la seva vocació agrícola i molt particularment entorn al vi. L'any 1974, la FAO reconeix al Priorat les seves qualitats i condicions úniques per elaborar un dels millors vins del món. Un lloc on la passió i el saber fan possible que s'obri aquest miracle, la creació d'un gran vi. Aquí neixen i són criats els nostres vins que s'alien amb el temps per transmetre així l'essència d'un celler jove i modern que apunta a la tradició i que de collita en collita perfecciona el seu art. El 1997 es va començar a escriure la història de la conreria d'Escala Dei. Gràcies a la visió i l'esforç d'un grup de gent fortament lligada a aquesta terra i amb la qual compartíem un mateix somni, que es va materialitzar amb les nostres primeres 4 hectàrees de vinya a Escala Dei, bressol mil·lenari de la cultura del vi al Priorat. El nom de la conreria porta en si mateix una història i un llegat que ens duen a retrobar una tradició mil·lenària. En un afany d'apropar el públic al Priorat, la conreria d'Escala Dei vol transmetre la seva cultura i compartir amb els amants del vi aquest indret únic d'escarpat i abrupte paisatge, obrint les portes del nostre celler al públic per fer-lo partícip realitzant un recorregut per tot el procés d'elaboració, acabant amb un tas del nostre petit univers. Els vins de la conreria d'Escala Dei. Les Brugueres. Aquest terreny ens ha donat molt més que el seu nom. Potser ha estat ell qui ens ha triat per crear les Brugueres. Probablement el veritable autor sigui aquesta vinya. La conreria. Expressa en el seu grau més pur el terroir del Priorat. Un vi ric en matisos sensorials, ben harmonitzat i elaborat, procedents de varietats que exhibeixen diferents expressivitats en funció dels diferents terroirs. Júpiter. És la intensitat portada a la màxima expressió de qualitat. Vinyes escollides. Raïms seleccionats. Ceps que donen el millor d'ells mateixos. Júpiter selecció vinyes velles. De les nostres vinyes centenàries obtenim aquest gran vi. Equilibrat, fi i definitiu, conquerit a través de l'experiència de diferents generacions, guiada per l'amor a una terra. En els seus 1000 anys d'història, el Priorat s'ha sabut adaptar, fent del seu característic terroir la seva riquesa principal. Els convidem a conèixer i compartir el nostre apreciat univers. La conreria d'Escala Dei.